Viladecans ha celebrat el Dia Internacional de la Dansa. Es tracta d'un projecte entre Atrium i les escoles de dansa de la ciutat. Durant el matí s'ha fet una exhibició per explicar què és la dansa i quines són les seves variants. Doncs molt positivament, molt positivament. Era un dia que patíem per si ens faria bon temps o no. Està aguantant bastant bé el temps i totes les escoles estan participant, demostrant això, no? Tots els nens i nenes, els grans, els petits, que ballen, ballen des de hip-hop a danses irlandeses, dansa clàssica, qualsevol manera possible d'imaginar-nos el moviment dalt d'un escenari. El Dia de la Dansa és el 29 d'abril. La UNESCO ho va establir així l'any 1982 per atraure l'atenció sobre aquest art. La iniciativa busca fer arribar la dansa a un públic general. De vegades pensem que la dansa és només allò que es veu als grans escenaris, i no, el ball, el moviment, té a veure amb tots nosaltres en molts moments de la vida. Hauríem d'entendre i hauríem, i justament l'objectiu d'avui és que les persones incorporin a les seves oportunitats de veure coses diferents, coses que els agradin, també la dansa, també els llenguatges del moviment i del ball. A l'activitat viladecanenca hi han participat 5 escoles: l'E-Dance de Maite Escudero, New Zen Dance, la plataforma Dance Factory i Dancebox.